La pobla, com la resta de poblacions, s'ha afectat en diferents moments, en diferent intensitat. Al principi, sigui sí una novetat molt gran, faltaven EPIs i tot el món tregué el vessant més solidari a l'hora d'ajudar els demés i fabricar EPIs d'aquella manera com poguérem i el voluntariat tingui un paper molt important i, i tots es començarem a ser conscients de què era aquesta pandèmia i, i tot el món ha tingut un paper important des dels mitjans de comunicació, serveis socials, policia, eh, sobretot el sistema sanitari eh, i el suport que li han donat tots ha sigut el més important i la població ha d'adaptar-se a aquestes restriccions que tan molt sorprenent i que ara ja trobem tan normals. El destí del remanent, paquets importants d'ajuda a l'economia i eixir de, del paró de les restriccions de la pandèmia, que són al voltant de 600.000 euros més extres addicionals als 500 i pico mil que ja tenien, total un milió 100 mil, i ahir n'hi haurà contratació directa per part de l'Ajuntament, ajuda a les empreses a contratar i ajuda directa a empresa que anirà donant-se forma al llarg del que queda d'any. S'ha habilitat, eh, després de la petició que fa la conselleria d'un lloc, el pavelló esportiu, que té dimensions suficients i infraestructura d'accés, lavabos, i un recinte adequat, de manera que ja s'ha distribuït on estaria cada un dels equips i de les zones d'espera, de recepció i les cues, i per tant eh, està validat que va ser en el pavelló esportiu de, de la ciutat esportiva. Serà quan ells decidisquen que és el dia d'inici, que és molt possible que sigui esta setmana que ve, eh, perquè ara estan en fase de proves en les dues poblacions més grans del voltant, que són Llíria i Paterna, has començat esta setmana, i la setmana que ve, el lo lògic és que ens avisen d'un dia quasi per un altre, que a les persones que se cite els arribi per als sistemes habituals de SMS o crida telefònica o el que eh, la Conselleria de Sanitat estimi per tu i que si l'afluència de, de vacunes, de dosis, siga la raonable, 300 o 400 persones diàries eh, és l'estimació que s'hauria de vacunar a la pobla, de manera que en un parell de mesos tot el món tingui aquesta primera dosi i després ja, juliol, agost, passaríem fins i tot a la segona dosi. Si les coses funcionen com està previst, així no serà.